Arriba el dia de la veritat per als fumadors. La llei antitabac va entrar en vigor ahir, però avui és el primer dia laborable en què la norma prohibís fumar als centres de treball. Molts fumadors trobaran quan tornen a la faena que no hi ha cendrers ni màquines per a comprar cigarrets, a més de l'amenaça d'una multa si no complissin la llei. Bon dia, Comunitat Valenciana. El primer dia de la llei antitabac ha transcorregut sense incidents rellevants, tot i que cal dir que els bars xicoters tampoc han sigut molt estrictes. Mirem uns altres titulars i comencem el repàs de l'actualitat d'este segon dia del 2006. Neu a l'interior de Castelló en el primer dia de l'any. S'han acumulat fins a 5 centímetres en molts pobles de la comarca dels Ports i també a la Tinença de Benifassà. La sensació de fred s'ha accentuat pel vent. Els hotels i les cases rurals de l'interior de Castelló han estat al 100% per cap d'any. L'any comença amb pujades considerables de les energies i el transport. La hipoteca, la llum, el gas, el metro, l'autobús o el tren són més cars des del primer dia de l'any. La policia busca l'assassí de la primera víctima per violència domèstica del 2006. L'exmarit i presumpte autor de 2 tirs mortals està fugit per les muntanyes entre Granada i Còrdova. El 2005, la violència domèstica deixa la dramàtica xifra de 62 dones mortes en tot Espanya. Rússia talla el subministre de gas a Ucraïna perquè no vol pagar les noves tarifes, 5 vegades superiors a les antigues. La Unió Europea protesta perquè el conflicte ha començat a afectar ja les nostres reserves. I en els esports parlarem dels últims moviments en el mercat d'hivern que afecten els nostres jugadors. Toni Galindo, molt bon dia. Bon dia, Iñaki. Per partida doble, Caneira per una banda, que podria anar-se'n a l'Sporting de Lisboa, i per una altra, Josemi, que s'incorpora a Villarreal i que arriba precisament avui a València. Sí, deu estar arribant en estos precisos moments a l'aeroport de Manises, però comencem parlant, com dèiem, de l'assumpte Marco Caneira, que haurà de decidir avui si accepta la sessió a l'Sporting de Lisboa. El central està al seu país i en principi se l'espera esta vesprada en l'entrenament del València. De moment, la premsa de Portugal dona per fet que es quedarà a Lisboa i el que arribarà d'ací a uns minuts, de fet deu estar arribant en estos moments, és Josemi, el nou jugador del Villarreal que prové de les files del Liverpool. Estos primers dies de l'any, molts estan encara atents a l'oratge per a viatjar o per a disfrutar de la muntanya. Anem a dir-los quin oratge tindran avui. Jordi Pallà, molt bon dia. Hola, Iñaki, bon dia. Sembla que el protagonista avui encara és el vent. El vent, sí. Ahir començava l'any a eixa nevada anecdòtica al nord de Castelló, amb ratxes de vent molt fortes del nord-oest. Avui de nou superaran els 80 km per hora a l'extrem nord de la comunitat i entre 30, 40, 50 a les comarques del centre i del sud. Prenen a fora una ullada a les nostres finestres per veure com començava avui el dia. Anirem en primer lloc a Viver, a la comarca de l'Empalància. Podem veure com el cel està completament ras. Allí el protagonista també és el vent del nord-oest, que bufa en ratxes de 30, 40 fins a 50 km per hora. La temperatura en aquests moments és de 7 graus i la humitat és del 50%, baixa fruit d'aquest vent de mestral que en algun moment del dia bufarà amb ratxes prou fortes. Des de Viver se n'anem a Xàtiva, a les comarques més centrals de València, on el dia també està completament ras. La temperatura podem dir que per aquesta època de l'any és prou suau. En aquests moments el termòmetre marca 8 graus de temperatura i la humitat també prou baixeta del 55%. El cel podem veure com està completament ras i pràcticament estarà així durant tota la jornada, fruit d'aquest vent de mestral, que no portarà núvols, que deixarà el cel molt ras. A Benidorm, a primera hora d'este matí, el cel també estava ras, la mar prou tranquil·la, una situació meteorològica de vents del nord-oest que deixa la mar molt tranquil·la junt a la costa, però prou més alterada amb mar endins, a mares de marejada. La temperatura a Benidorm a primera hora del matí era de 9 graus i la humitat també prou baixa del 55%. Què tindrem avui? Eixe vent de mestral de ponent, que hem ja apuntat des del principi, en ratxes prou fortes que superaran els 80 km per hora al nord de Castelló, deixaran alguns núvols concentrats en les muntanyes de Castelló, on podria caure alguna goteta, fins i tot caure alguna volveta de neu, fer alguna gravoga a les comarques de més al nord. Per la resta de comunitat, sol i temperatures sense massa canvis. Al nord de Califòrnia, les pluges han inundat la principal regió vinícola de l'estat i han causat la mort d'un home. Els més de 4.000 evacuats han pogut tornar a les seues cases, moltes d'elles danyades per l'aigua i les solsides de terra. Ara, amb el terreny inestable, el perill de solsides és encara major. Les previsions parlen de més pluja per avui. Segon dia del 2006 i primer dia laboral sense fum per a les empreses que no treballaren ahir diumenge. Avui els treballadors hauran d'anar-se'n fora a fumar perquè dins de l'empresa ho tenen prohibit. Un equip de Canal 9 se n'ha anat a comprovar de primera mà com ha començat el dia per als fumadors.
Hola, molt bon dia. Ens trobem al polígon més gran de la Comunitat Valenciana, el polígon Fuente del Jarro. Ja comencem a veure com els primers treballadors comencen la seva jornada laboral. De fet, alguns d'ells ja han eixit al carrer per a fumar-se el primer i últim cigarret abans d'entrar a l'empresa, com Salvador. Salvador, bon dia. Bon dia. Ens podries dir què te semblen aquestes mesures? En un principi l'obligació no m'agrada, però per l'altra banda me va beneficiar perquè sóc un fumador prou gran de paquet i mig i per almenys reduiré la fumada. Salvador, suposo que ja coneixes les sancions que podrien caure-te si fumes dins del lloc de treball. Més o menys. Crec que són la primera vegada 30 euros i encabant no sé exactament quan, però crec que és prou grossa. Molt bé, Salva, moltes gràcies. Bé, doncs com ha dit Salvador, sí, serien 30 euros la primera vegada, 600 la segona i fins a 10.000 si és la tercera vegada. Per això, encara que no s'ha produït cap denúncia, els fumadors han de fer-se la idea de que això ja ha començat. Avui, la llei antitabac passa la prova de foc en el mateix moment que els treballadors comencen la jornada laboral sense fumar al seu lloc de faena. Qui no complisca la llei es pot enfrontar a les sancions previstes. 30 euros per fumar en un lloc prohibit, 600 si es tracta de la segona vegada i la tercera podria arribar fins a 10.000 euros de multa, la mateixa quantitat a pagar per les empreses que permeten fumar als seus treballadors. La llei antitabac ja es va aplicar ahir dia 1 en bars i restaurants. Alguns fumadors trobaren dificultats per a comprar tabac, bé perquè els locals estaven tancats, bé perquè els que abans en venien ja no ho faran més. La llei també s'ha notat en altres llocs públics com ara aeroports, estacions y hospitales. Cada vez que tenga que fumar tengo que salir a la calle. Y ahora tampoco se puede fumar en la puerta del hospital, tampoco hay que retirarse un poco, no se puede estar en el recinto. La llei antitabac vol cuidar la nostra salut. Recorden que el tabaquisme passiu és la tercera causa de mort evitable, després dels accidents de trànsit i les malalties cardiovasculars. Un motiu més perquè deixar de fumar siga el desig i un dels propòsits preferents de molts espanyols per a este 2006. En un bar xicotet no pinta res que puguin no fumen. Si avui no són 25, però demà a la nit no serem 6. 3 fumaran i 3 no, que han de fer? Anem cap a casa? És la polèmica dels veïns de la Torre d'en Domènec. En esta xicoteta localitat de la Plana Alta, de tan sols 300 habitants, només hi ha un bar. No arriba a tindre 100 metres quadrats i els amos s'han trobat amb un dilema, fumadors o no fumadors. De moment, deixarem fumar. A veure què passarà. Si ve un altre i ens diu alguna cosa, doncs agarrarem el que ens demanaran i avant. Però de moment continuarem fumant conforme s'ho fa d'ara i avant. Entre la clientela, les opinions són molt diverses. Però és un problema, perquè si entrem jo què sé, 4 amics i 2 fumen i 2 no, que se'n van, 2 al carrer i 2 se queden. Tota la vida s'ha fumat, ho han fumat, el que ha fumat, i ara per què no poden fumar? Que no se pot deixar de fumar perquè no li dona la gana, tots els fumadors d'Espanya. Perquè les coses han canviat, la polèmica envoltada del fum del tabac està servida. Comença un any nou, però el que no canvia és el balanç de víctimes mortals per accidents de trànsit. Des de divendres, 5 persones han deixat la vida a les carreteres de la Comunitat Valenciana. En tot Espanya n'han mort 37. Amb les xifres d'este cap de setmana es comptabilitzen ja 80 accidents que han deixat 90 víctimes a la carretera en el període nadalenc. En tot un any poc s'ha millorat en aquest sentit. 90 morts és una xifra molt similar a la del mateix període de l'any passat. Però atenció, perquè l'operació especial de trànsit continua oberta fins al 8 de gener i els conductors encara poden fer que la xifra final de morts disminuïsca respecte a l'any passat. De moment, el balanç d'este cap de setmana a la Comunitat Valenciana parla d'accidents mortals a Villena, Xixona, El Saler, Alcalá de Xivert i Vinaròs. Este últim s'ha produït al quilòmetre 347 de l'AP7. S'han vist implicats un camió i un turisme que circulaven en direcció a Barcelona. El conductor de l'automòbil ha eixit il·lès, però el copilot, un home de 33 anys, ha mort abans de poder arribar al centre mèdic de Vinaròs. El cap de setmana ens ha deixat també cues quilomètriques. A nit molts tornaven a casa després de passar la nit de cap d'any fora. La Nacional 234, entre Xèrica i Barracas, en sentit València, va registrar fins a 18 quilòmetres de retencions. A l'A3, a l'altura de Requena, també hi va haver problemes. I com cada començament d'any, el primer afectat és la nostra butxaca. Enguany, la pujada en energia o transport és considerable. La hipoteca, la llum, el gas, el metro, l'autobús o el tren són a partir d'ara més cars. Puja el rebut de la llum un 4,48% de mitjana, és a dir, pagarem entre 50 cèntims i 1,33 euros més al mes, amb una penalització de més d'1 euro per cada quilowatt consumit si ens passem de 650 quilowatts per hora.
Puja també la factura domèstica del gas natural un 4,26% i el preu de la bombona un 10,3%. Increment d'un 6% del preu del bitllet de Renfe i d'un 10% de l'MT i el metro. També puja el preu del peatge de totes les autopistes entre un 3,3% i un 3,5%. És la major pujada dels últims 4 anys. Eso lo que va a suponer es que el valenciano, un 50 o un 60% de las familias valencianas, si ya de por sí tenían muchos problemas para llegar a final de mes, les va a suponer que probablemente no puedan ni tan siquiera llegar. Preocupa la imminent pujada de les hipoteques, uns 30 euros més al mes. Ens falta saber quan pujarà la cistella de la compra, tenint en compte que durant l'any passat es va incrementar en un 3,8%, la major pujada dels últims 3 anys. A partir d'avui, els treballadors públics poden demanar 10 dies de permís de paternitat. També les funcionàries podran tindre fins a 4 setmanes més de baixa maternal. Són els efectes del Pla Concilia de l'Administració General de l'Estat, un pla que entra en vigor avui, primer dia hàbil de l'any. A més, es fixa en les 6 de la vesprada al final de la jornada laboral. Totes aquestes mesures pretenen conciliar la vida laboral amb la vida familiar. La Comunitat Valenciana ha sigut la segona autonomia de tot Espanya en veure néixer una criatura el 2006. És una xiqueta i va néixer a les 12:01 a l'Hospital La Fe de València. En homenatge a la ciutat de València, precisament, els pares d'origen colombià li han posat de nom Valentina. Valentina. Esta xiqueta és la primera valenciana de l'any 2006. Passat un minut de les 12 ha vingut al món a l'Hospital La Fe. De mare colombiana ha rebut la felicitació i un ram de flors del director general de Qualitat i Atenció al Pacient, Antonio Galán. Y Valentina, ¿qué tal ha pasado la primera noche? Perfecta, muy bien. Guapa es, oye, te queríamos hacer entrega de este ramo para felicitarte. La llegada del primer valenciano. Sí, muy bien. Per a este matrimoni colombiano-espanyols residents a Pedralba, Valentina és la primera filla en comú, encara que té 3 germans de pare. Valentina nació a las 12:01 de la madrugada. 2.850. Muy bien, un poco fuerte, pero muy bien, muy bonito el parto. Quan passaven 27 minuts de les 12, Vicente ha nascut a l'Hospital General d'Alacant, on treballa son pare. I a la província de Castelló, exactament a l'Hospital de Vinaròs, quan eren les 5:25, ha nascut Ivan. El 2005 ha sigut un any d'acords i avanços transcendentals per a una comunitat valenciana que mira el futur amb optimisme. És una de les claus del missatge de cap d'any del president de la Generalitat, Francesc Camps. Per a Francesc Camps, l'acord més significatiu és el pacte per a reformar l'Estatut d'Autonomia. Un pacte que per al cap del Consell s'ha de complir íntegrament perquè està basat en el consens. El president Camps també s'ha compromès a continuar protegint la família amb més vivendes i menys impostos. És l'èxit de tots els valencians que estem mirant en confiança al futur. A soles, aquells que no creuen en la comunitat valenciana, a soles aquells que volen parar la comunitat valenciana són els que estan intentant parar també la reforma del nostre estatut. Però tinc la plena confiança en els grans partits polítics de la comunitat valenciana, el Partit Popular i el Partit Socialista, i també els grans partits polítics d'Espanya, el Partit Popular i el Partit Socialista, en els seus dirigents, que continuarem en el camí del pacte de principi al fin. 100.000 vivendes de protecció oficial accessibles per a tots els valencians i continuar també en aquesta senda amb empresa de rebaixar la pressió fiscal de les nostres famílies. Per exemple, la supressió de l'impost de successions o de donacions i també exencions en l'impost de la renta de les persones físiques per a continuar en aquesta baixada de la pressió sobre les nostres famílies per a que tinguem més oportunitats i més igualtat d'oportunitats, en definitiva, per a tots els valencians. Esquerra Unida i el PSPB han qualificat el missatge del president Camps d'autocomplaent i irreal. Per contra, per al Partit Popular, Camps va expressar el seu compromís amb les qüestions que més preocupen els valencians. Un discurs autocomplacent en la seva tasca de govern i autista amb els problemes del País Valencià, concretats en la deslocalització i el creixement de l'atur al País Valencià, sobretot a les comarques del sud, concretat també en la depredació del territori, que no solamente amenaza les zones costaneres, sino también las zonas del interior. El presidente ha hecho el discurso que mejor hace últimamente, ha hecho un discurso que engaña en el presente y que no tiene ningún compromiso firme de futuro. No ha dicho si en 2006 va a hacer cosas que no ha hecho en 2005, por ejemplo, dejar de despilfarrar el dinero de todos los valencianos y poner coto a la corrupción galopante de esta comunidad.
Un discurs molt positiu, de compromís per al futur de tots els valencians, en el que, per seguir treballant perquè tots tinguin un empleo digne, un empleo de qualitat i poder parlar de la plena ocupació a la Comunitat Valenciana com ja pràcticament hi ha en moltes comarques. Ja han escoltat les previsions de l'oratge. Els termòmetres de l'interior de Castelló han registrat temperatures per davall de zero el primer dia de l'any. Allà s'ha vist neu, carreteres amb gel i vent que bufava molt fort. Ens dona totes les dades d'aquest oratge Eva Altaver des de Castelló. Molt bon dia, Eva. Bon dia, Iñaki. Així és, els pobles de l'interior de Castelló donen la benvinguda al nou any amb neu i molt de fred. Nevava ahir a la tinença de Benifassà i en pobles dels ports. Les carreteres s'han convertit en una gran placa de gel. La neu ha arribat acompanyada de vents de fins a 80 km per hora i temperatures per davall de zero. Fins a 2 graus negatius han registrat a fredes. L'interior de Castelló ha començat l'any amb neu. Esta estampa blanca es repetia ahir en molts pobles de la comarca dels Ports. S'ha arribat fins als 10 centímetres de gruix. On més neu s'ha acumulat ha sigut en pobles com ara Castell de Cabres. Les carreteres de la tinença han estat cobertes de blanc. El mateix ha passat al port de Torremiró i a Morella. El mes de diciembre ha sido un mes bastante frío. Hemos estado más de 20 días bajo cero. Y pensábamos que había subido un poco las temperaturas, pero ha vuelto el primer día del año. Camps enfarinats que han obligat els masovers a alimentar el bestiar. Nit era ponent i fa bona hora. I este matí com una passada tot blanc, que ens han quedat més de burlats, però és del temps i que hem d'esperar. Les màquines llevaneu han treballat de valent per a netejar la Nacional 232, el Coll d'Ares i les vies secundàries que van a Herbers i a la Tinença. També s'ha hagut de tirar sal per a evitar que es formen plaques de gel. La neu ha arribat acompanyada de fort vent que ha incrementat la sensació de fred. Les temperatures han estat al voltant dels 0 graus. Ple total als hotels i cases rurals de l'interior de Castelló. Estava tot reservat des d'octubre. Passar la nit de Cap d'Any en un poble de muntanya és ja una tradició que es repetís cada 31 de desembre. La demanda és tan alta que els ports o el Maestrat necessitarien més del doble de les places existents per atendre les necessitats dels turistes que busquen a la muntanya una manera tranquil·la i diferent de passar l'última nit de l'any. Cartell de complet en hotels i cases rurals de l'interior de Castelló. Ja és tradició passar la nit de Cap d'Any a la muntanya en companyia d'amics i d'una bona llar. Y no fue fácil, ¿no? Me tocó llamar a bastantes casas hasta que encontré una libre. Bueno, ho vam buscar per internet i ja fa 2 mesos que ho tenim buscat i ens ha costat perquè nosaltres som bona colla i cases tan grans no hi ha. Els pobles de l'interior multipliquen la seva població en els últims dies de l'any. La demanda de turisme rural és tanta que caldria doblar l'oferta de vivendes rurals per a donar servici a tots els que busquen aquesta opció. Fins i tot les oficines de turisme, com ara la de Morella, rebien telefonades d'última hora per a trobar una casa rural. La resposta? Ui, és que és impossible, Els hotels i les cases de turisme rural les tenim ja completes des de fa molt de temps. I és que la gent és previsora i comença a reservar a mitjan any. Per a octubre ja no queda res. Una opció turística consolidada a molt bon preu. Per 30 euros per persona i nit es pot passar el Cap d'Any a la muntanya. Creix el malestar entre els agricultors del sud de la Comunitat Valenciana. El Ministeri de Medi Ambient diu que el 2006 és el centre d'una sequera plurianual. No és molt bona notícia per a un camp ja molt afectat per la falta d'aigua. Diana Grau en temes informació des d'Alacant. Molt bon dia, Diana. Bon dia, Iñaki. Des d'este Ministeri s'assegura que la situació de sequera a la conca del Segura està al límit. El 2005 ha sigut l'any més sec dels últims 125 anys i les reserves estan davall mínims. Anuncien que s'agilitzaran les obres de les desalinitzadores de Sant Pedro del Pinatar a Múrcia i l'ampliació de la d'Alacant. Segons el Ministeri de Medi Ambient, ara en tot Espanya hi ha vora 6.000 hectòmetres cúbics d'aigua menys que fa un any. Això fa que la situació a la conca del Segura estigui al límit. Aposten per l'agilització de les obres de Sant Pedro del Pinatar i l'ampliació de la desalinitzadora d'Alacant. Però la indignació i la decepció entre els llauradors del sud de la comunitat creix després que el Consell de Ministres aprovara divendres passat transvasar del Tajo al Segura 38 hectòmetres cúbics d'aigua, tots per a consum humà i ni una gota per al camp. Els agricultors desesperats veuen perillar els seus cultius.
La sequera del 2005 ha fet que es reduïsca a la meitat el cultiu al camp d'Elx. Si al mes de març no arriba l'aigua, no només es perdran les collites, sinó que els arbres es poden assecar. I la situació sembla que va pitjor. El 2006 serà un any molt sec. Els experts en climatologia de la Universitat d'Alacant alerten que a partir de la primavera podrien començar els problemes en el subministrament humà. La Guàrdia Civil ha desarticulat a Torrevieja una banda dedicada a robar a persones majors quan trauen diners dels caixers. Han detingut 3 romanesos com a presumptes autors. Aprofitaven que els iaios entraven als caixers i els robaven els diners que acabaven de traure. Els 3 detinguts passaran avui a disposició judicial. La policia busca a aquestes hores el presumpte assassí de la primera víctima per violència domèstica del 2006. L'exmarit i presumpte autor està fugit per les muntanyes entre Granada i Còrdova. Tot va passar quan la víctima replegava olives junt amb la seva actual parella en un oliverar al Garinejo, Granada, molt prop d'un cortijo propietat del seu exmarit. Pilar Pacheco ha mort a l'acte de 2 tirs per l'esquena. La dona havia comentat que estava sent amenaçada de mort pel seu exmarit, però no havia presentat denúncia. El 2005, la violència domèstica deixà la dramàtica xifra de 62 dones mortes en tot Espanya. 62 en tot Espanya, però la Comunitat Valenciana se situa al final de l'any al capdavant de la violència domèstica. El 2005 han mort 11 dones a mans de les seues parelles o exparelles, la xifra més alta de tot el territori nacional, segons dades de l'Institut de la Dona. El cas més greu es produí el 14 d'abril a Elx. Un home de 36 anys matà la dona i els fills de 6 i 2 anys a colps de massa. Sembla que l'home havia consumit drogues abans del triple parricidi. La província d'Alacant ha sigut la més afectada per la violència domèstica amb 7 dones mortes. La primera, una jove, fou estrangulada en les festes de Carnestoltes. Al setembre, una dona irlandesa de 25 anys moria apallissada a Sant Fulgencio. Tan sols un dia abans, una altra dona moria apunyalada pel seu company a Torrevieja. La província de Castelló també ha viscut 2 homicidis sentimentals. El mes de juny, un home matà la dona a Castelló de la Ribera. Una altra dona moriria estrangulada mesos després. I l'últim cas de violència de gènere ocorregué a València el 29 de novembre al barri de Torrefiel. Una dona moria a mans del seu company sentimental i la filla resulta ferida greu. El primer cas a València va ser a l'agost al barri de Sant Marcelí. Unes xifres, les del 2005, que no han de repetir-se enguany. Un colp de mar s'ha engolit un turista holandès i la filla a la Corunya. La xiqueta ha aguantat en vida fins que ha arribat el dispositiu de rescat i ha sobreviscut, però son pare no. Estaven fent una foto i, tot i que els vianants els havien advertit del perill, no van fer cas. La mar estava embravida en esta zona rocosa de la Corunya on està el monument conegut com el Millennium. Els 2 turistes holandesos volien retratar este moment però no eren conscients del perill, tot i que alguns vianants els avisaren que la mar se'ls podia engolir. Y estaban allá sacando fotos. Yo les dije, mira, que se quedaron de ahí, que la mar llega hasta aquí arriba y tal. Y no hicieron mucho caso, pero vino uno, les asustó un poco porque se quedó a unos 10 metros de ellos, no más o menos. Y se separaron un poco, pero siguieron a lo suyo. Un ciutadà que estava al lloc dels fets ha avisat la policia i els bombers. Immediatament s'ha posat en marxa un dispositiu de rescat. S'ha mobilitzat un helicòpter, 2 llanxes i diversos agents de la policia local i nacional. La chica se quedó, aguantó muy bien en la que es la parte, digamos, más tranquila, que era alejado de la zona de rocas. Llegó el helicóptero y la lancha de salvamento marítimo prácticamente a la vez. L'home l'han rescatat ja mort. La filla ha sobreviscut i es recupera en estos moments en un centre mèdic de la Corunya. Arriben a les costes de Gran Canària els primers immigrants d'enguany en pastera. La Guàrdia Civil els havia interceptat i els estava esperant a la platja. Són 31 homes procedents del Senegal. Tots estan en bon estat i no han necessitat assistència mèdica. Este fet fa sospitar a les autoritats que les màfies remolquen les pasteres el més prop possible de les costes espanyoles. Nit de Cap d'Any violenta en tot Espanya. 3 persones han mort a Còrdova, Bilbao i Madrid, tots ells en el transcurs d'incidents violents. Sembla que, a més de l'alcohol, la xenofòbia podria ser el mòbil d'estos assassinats. Una baralla cada 7 minuts a Madrid. La diversió del Cap d'Any s'esvaís i deixa pas a la violència. Com a resultat, 3 joves morts, un per tir i 2 per arma blanca. Tots ells eren joves i immigrants, un romanès, un altre marroquí i el tercer algerià. Per això la policia pensa que el racisme podria estar darrere d'estos crims.
El jove algerià ha mort apunyalat en una zona de Bas de Córdoba. Ja han detingut un dels seus presumptes assassins, un home d'ètnia gitana. L'altre està fugit i el busca la policia. Els veïns tenen por. Hemos escuchado que hay mucho jaleo y estamos un poco asustados porque ya no nos podemos asomar y la situación que hay es muy problemática. Nosotros tenemos ya miedo. Els efectius de la policia i el SAMU també han tingut una nit més moguda de l'habitual. Muchos heridos leves, con lesiones menores, en caídas fortuitas, en peleas, hasta un total de 34 reyertas en las que ha intervenido SAMUR para atender heridos y también accidente de tráfico en menor medida. El segon crim ha tingut lloc 2 hores més tard a Bilbao. La víctima, un marroquí de 20 anys, que ha mort també apunyalat. L'últim assassinat a Madrid, però no al carrer, sinó a l'interior d'una vivenda. La víctima, també de 20 anys, va rebre un tir mentre celebrava la nit de Cap d'Any. La resta d'assistents a la festa, compatriotes seus, ja han declarat. El conflicte entre Ucraïna i Rússia pel preu del gas amenaça d'estendre's a la Unió Europea. El tall del subministrament ja ha començat a notar-se al centre d'Europa. L'empresa pública russa Gazprom, principal subministradora, afirma que el servici està garantit. Rússia complix les amenaces i talla el subministrament de gas a Ucraïna i les conseqüències ja comencen a sentir-se no només allí, sinó també al cor d'Europa. A Hongria i a la República Txeca ja han notat les reduccions. Rússia és el principal subministrador de gas per a Europa central i el 85% de les importacions es fan per un gasoducte que travessa Ucraïna. La Unió Europea ha mostrat la seva preocupació i els ministres d'Indústria d'Itàlia, Àustria, Alemanya i França van demanar diumenge el seu homòleg rus que garantisca els enviaments de gas. Els talls imprevistos podrien tindre conseqüències catastròfiques en l'economia europea. Gazprom, la principal companyia productora, es defèn i acusa Ucraïna de furtar els enviaments de gas destinats als països occidentals. Darrere d'esta guerra del gas, un conflicte econòmic amb arrels polítiques. Ucraïna es nega a pagar el nou preu del gas, 5 vegades major que l'anterior, imposat pel Kremlin, propietari de la principal companyia productora. Alguns analistes consideren que esta pujada excessiva és una mesura de pressió sobre el govern prooccidental de Yushchenko. Àustria rep la presidència de torn de la Unió Europea en música, com no podia ser d'una altra manera a Viena, el primer dia de l'any. El relleu li'l passa el Regne Unit en un moment de crisi per a la Unió. Els reptes per als 6 mesos de mandat austríac, aprovar els pressupostos i dinamitzar la Constitució Europea, quasi oblidada després del no francès i holandès a les urnes. L'aviació israeliana ha atacat esta nit el camp de refugiats palestins de Khan Yunis, al sud de Gaza. Segons fonts militars israelianes, esta operació és la resposta als atacs amb coets llançats ahir contra Israel des del territori palestí. D'altra banda, la policia palestina va alliberar ahir un cooperant italià després d'hores de segrest. Amb estos esdeveniments es ratifica el trencament oficial de l'alto al foc, al qual ahir es va afegir Hamas. I el nou any ha començat amb més violència a l'Iraq. Ahir almenys 7 persones moriren a la capital a causa de diversos atacs terroristes. Els ferits són més de 40. I d'altra banda, el grup del terrorista Jordà al-Zarqawi ha alliberat 6 hostatges libanesos i 5 sudanesos. I d'altra banda, cap notícia sobre la sort de l'enginyer francès Bernard Planchet, que continua segrestat i en parador desconegut. Al Iemen, onada de segrestos. Allí, membres d'una tribu ha segrestat 5 italians. Tot i que van alliberar ahir 3 d'ells, estos s'han negat a abandonar els seus companys i han decidit tornar a mans dels segrestadors. Mentrestant, el diplomàtic alemany Kroborg, que van segrestar dijous, ha tornat a casa, sa i estalvi. A Iemen, el segrest s'ha convertit en moneda de canvi en les reivindicacions dels diferents grups tribals. Saludo cordialmente a los fieles de lengua española. Son fuertes. Amb aquestes paraules, Benet XVI ha felicitat l'any en castellà. És el discurs del papa en el primer dia del 2006, el dia de la pau. Primer discurs i primera polèmica. El pontífex ha demanat als governs i a l'ONU que intervinguen en el que ell considera que són els principals perills als quals s'enfronta la humanitat: el terrorisme, el nihilisme i el fonamentalisme fanàtic.
I amb l'arribada del 2006, el govern britànic ha tret a la llum interessants documents de la Segona Guerra Mundial que afirmen que Winston Churchill volia executar Hitler a la cadira elèctrica. Els textos també parlen de les relacions del primer ministre britànic amb personatges tan rellevants com ara Mahatma Gandhi. Winston Churchill pensava executar Hitler a la cadira elèctrica i sense juí previ si era capturat pels aliats, ho confirmen uns documents de la Segona Guerra Mundial desclassificats pel govern britànic. I encara que la forca era el mitjà d'execució utilitzat a Londres de l'època, s'arriba fins i tot a considerar importar una cadira elèctrica dels Estats Units per a matar el dictador. Churchill, que va ser primer ministre entre 1940 i 1945, desitjava la mort de Hitler, a qui considerava el mateix dimoni. També pensava eliminar els principals dirigents del règim nazi. En altres pàgines, els documents mostren l'antipatia de Churchill pel general Charles de Gaulle, líder de la resistència francesa durant el nazisme, i la seva relació amb Mahatma Gandhi, un dels personatges més rellevants del segle XX. El primer ministre era partidari de deixar morir Gandhi de fam en una de les seues vagues de protesta.